quan parlem de finançament, Clar, la gent diu, eh, estan parlant de milions d'euros, però de què estem parlant? Estem parlant d'això, estem parlant d'educació, estem parlant de barracons, de llevar-los, estem parlant de, de llevar llistes d'espera en sanitat, estem parlant de tindre un centre de salut on fa falta. Esperem que n'hi hagi un govern en Espanya que estiga disposat a canviar el sistema de finançament i a que tinguem un sistema de finançament que no discrimine a cap comunitat, però des de lloc que no maltracte a la comunitat valenciana com se l'està maltractant ara, que garantisca la suficiència de recursos per a que els governs pugam, i en aquest cas el govern valencià, pugam garantir els drets de les persones i les polítiques que rescaten persones, i que, a més, regularitza el deute que s'ha provocat durant aquests últims anys arran d'un infrafinançament que no està justificat.